En el tiempo este de confinamiento, del estado de alarma, vamos a ampliarlo todo lo que es el estado de alarma realmente, sí que las agresiones sexuales han disminuido, pero la violencia doméstica sí que ha aumentado, porque claro, estás viviendo con una persona que ya hay una mala relación, que esta persona se pone nerviosa de estar encerrado en casa y 24 horas sobre 24 horas. Entonces ya es una relación tóxica o de abuso de poder, ¿no? Del hombre hacia la mujer sobre todo. Y entonces se han dado más casos de violencia doméstica en este tiempo. Hay convivencias conflictivas. Te confinas con la persona que se supone que no hay buena relación y tienes que convivir. Y el trabajo que se realiza o realizaba antes del confinamiento también había llamadas de teléfono. Lo que pasa que durante el confinamiento, aparte de intensificar más servicios, o sea que más llamadas por la situación de que no sale nadie a la calle, estas 24 horas puede ser el que sea víctima de violencia de género con su agresor, como los que viven en conflictividad o los que tienen problemas de pareja o cualquier tipo de problema que tenga que ver con el domicilio. Cuando no hay confinamiento, la gente puede salir, puedes venir aquí, explicar, o simplemente el hecho de poder hablar con alguien externo a tu domicilio, eso ya reconforta a la persona. Entonces, por teléfono hacíamos ese servicio quizás mucho más porque era cada 2 o 3 días volvías a llamar, todo está bien, si todo estaba normal, se escribe que todo está normal i seguimos así durante los 3 meses que han durado el confinamiento. Ha sigut molt curiós perquè amb aquest confinament no ha hagut cap denúncia, ni al jutjat ni a la comissaria. Jo estic molt al cas perquè tinc molta relació amb el col·legi d'advocats i he parlat amb els advocats d'ofici i tal, i ha tardat molt la gent en denunciar. Jo crec que ha tardat molt la gent en denunciar per por. Per què jo no vaig denunciar quan les coses passaven? Per què no vaig denunciar quan davant de la meva filla em va pagar? I la meva filla ho va veure. Per la por a que, clar, això va molt ràpid generalment. Tu quan poses una denúncia per maltractaments demanes una ordre d'allunyament i això es veu en 72 hores, màxim. Què passa? Que el maltractador, en el moment que tu poses la denúncia, no van a casa teva i l'emmanillen i se l'enduen. Continua visquent a casa. I no es fa perquè tens la por de que quan els hi arribi la notificació tu estiguis a casa. I si tu estàs a casa, saps a lo que t'exposes. Per tant, quan el confinament s'ha obert, tu ja et veus amb el cor, amb la potencialitat de poder dir vaig a posar la denúncia i me'n vaig a casa d'una amiga, o vaig a casa dels meus pares, o vaig a casa d'un cosí, m'entens? Perquè quan li arribi la notificació jo no hi seré, per tant no podrà prendre represàlies, ni contra mi ni contra els meus fills. Tu dius, home, i una dona com tu, que empodera altres dones, que és un referent a nivell nacional de lideratge femení i d'autolideratge, com li va passar això, no? Doncs precisament perquè no te'n dones compte. Tendeixes a justificar-ho tot, després ve la part de la lluna de mel, on l'altra persona se sent culpable i no lo voy a hacer más i tal i qual, i després es torna un altre cop a la vida normal, no? Llavors, durant el confinament, vaig tenir temps de parar en tots els sentits i de dir el que m'estan dient els meus terapeutes és molt real. Marian, li has de posar el nom i cognoms que té. Imagineu-vos una dona sordociega a casa seva convivint amb el seu maltractador, que li treu tot el que té, que li treu les xarxes socials, el mòbil, l'ordinador, el que sigui, que no només és que et peguin i que t'insultin, sinó que en el cas d'una dona amb discapacitat, que no et donin la medicació, que no et rentin, que no et donin aigua, que no et donin de menjar. No només és la seva parella, el seu pare, el seu germà, la mateixa institució on viu, potser. I clar, hi van haver-hi, sobretot les entitats que estan treballant més específicament amb això, doncs van haver-hi de fer una feina encara més curosa i més específica detectant aquestes dones i a veure què succeïa, no? Perquè clar, en molts casos era impossible de contactar amb elles perquè la persona que la maltracta
la persona que t'impedia de posar-se en contacte amb elles.